Comencem? Senyor director de la pel·lícula. La primera sèrie vam omplir el casquet que podríem dir del Pol Sud al voltant de la pràctica del món concret. Vam fer 8 àrees al voltant de la pràctica, que les vam dividir en 4 parts. Una part que consideràvem més occidental, que ara està girada a l'esquena com la lluna quan està nova, oi? Està per darrere aquesta part d'aquí, veieu? Això encara que hagi del revés, oi? La tècnica, recordeu, el món concret. Aquest el món concret de cada dia i cada moment, ara i aquí. Aquest d'aquí el món concret però de la memòria. Aquest el món concret segur, el món concret canviant. Recordeu, no? Una miqueta. Aleshores aquí el món interior, concret, que va cap a l'experiència externa i que va cap a l'experiència de la base del ser del joc. Aleshores, aquí hi havia l'ètica, aquí, si no ho veig malament, que era el món dels fonaments transcendents, és a dir, el món de les constants imposades per l'univers, el món inexorable, el món dels punts de referència, però concrets, reals. I aquí el món de lo transcendent però vivencial, també concret, també total, global, transcendent però subjectiu. El món de la mística, el món de la psíquica, el món de la física i el món de l'ètica. D'acord? Tenia tot això. Després, en una segona passada, vam fer el que en diem l'equador. L'equador vam començar també per la part occidental, el món de la ciència, que el món de la ciència arrenca de l'observació dels fenòmens, i aquí posa que genera els objectes. És a dir, la ciència va decantant objectes que després els retoca. Un objecte és un animal, un objecte és una planta, un objecte és un mineral, un objecte és un electró, un objecte és un neutró, un objecte és un individu humà, un objecte és una societat humana, etc. Són aquests els objectes aquí. I aquí el món aquest. Aleshores, dèiem que a la segona part que vam estudiar el món de l'art, que és un món, que és el món psíquic, que està damunt del món psíquic, però aquí és més abstracte, i que també remena fenòmens. És a dir, l'obra d'art, en quant que és d'art, és una expressió, una manifestació, una cosa a observar, a veure. I aleshores, a darrere hi ha la subjectivitat, a darrere de l'art. Fonamentant l'art, l'artista, diguem-ne. El subjecte en quant que mira l'art. Aleshores, a més del món de la ciència i del món de l'art, posàvem 2 altres mons. El món de la metafísica i el món de la metapsíquica, que vam fer l'últim dia. El món de la metafísica, recordeu que hem treballat tota aquella temàtica tan complicada de les estructures, que tenen una integració estructural, que és el que els dona el ser metafísic. L'objecte seria estructura, i un objecte que està integrat, que no està només muntat, recordeu, parlàvem de muntatges, doncs és un ser, i el ser dels muntatges és un ser molt fluix, metafísicament fluix, i en canvi el ser, per exemple, dels organismes dèiem que era metafísicament fort. I aleshores, a darrere de tot, el fonament de tot, aquesta unitat global de tot l'univers, que és el ser general, que mirat cap allà era ser i cap aquí dèiem que tenia aspectes de divinitat personal i coses d'aquestes, recordeu, no? I l'últim dia vam tractar tota aquesta temàtica d'aquí, que va ser molt espessa, molt densa, vam explicar totes les iniciacions religioses, tot allò, el passar del subjecte cap al noument, la iniciació a la plenitud. Des d'aquelles etapes del ioga, per exemple, ja vam parlar, recordeu una miqueta, no? Esteu situats ja. És que és molt important
el treball de conjunt. És a dir, és interessant que no anar afegint coses a coses, perquè això seria repetir doncs, el calaix de sastre de les cultures generals que hem rebut doncs, tradicionalment, no? Sinó el que es tracta és veure les interrelacions de tot en tot. I ara doncs, ja ens enfoquem cap aquí, cap a la part d'aquí. I ara coronem l'obra. Recordeu que dèiem que tota aquesta part inferior és infantil i és primitiva, és originària, és genuïna, és natural, és molt espontània, etc. Si es deixa ella mateixa. És pràctica, és la praxis espontània, parlarien els marxistes també, per exemple. No? Aquesta part d'aquí, que és la que en diem la cultural, doncs des d'un punt de vista de maduració de la ment humana ens la imaginem com passar de la infància a l'adolescència. Per la via psicològica, a veure si la veiem per una banda, la via psicològica està molt amagada, aquí la psicològica. Per la via psicològica, i més psicològica encara més profunda, cap a la banda d'aquesta d'aquí, doncs surt el subjecte, que és el jo, i això en l'adolescent es veu molt bé. Però igual com surt el subjecte, surt l'objecte. Una de les gràcies del sistema capitalista actual és mantenir la gent en una adolescència perpètua a base d'identificar-ho tot amb objectes. L'home objecte, la dona objecte, tots són objectes. Tenir, en comptes de ser. Tenir objectes. Llavors, objectivar-ho tot, ser objectiu. Inclús el subjecte està objectivat, amb la qual no arriba a ser mai subjecte i per tant com a subjecte no madura, per tant queda sempre coix psicològicament la persona. Això és l'adolescència. Ara, diguem-ne, estem intentant passar aquesta etapa cap aquí dalt, que seria l'etapa de la joventut, i arribar aquí dalt seria la maduresa. Hi ha gent, psicològicament, es queda en la infància, té mandra de sortir de les joguines, o del que sigui, com en la infància, perquè ja hem vist que hi havia més coses que jugar a la infància. Doncs hi ha gent que tota la seva vida és infantil. Hi ha una... Digues. Jo em pregunto de totes maneres si hi ha algú que es quedi només amb aquest primer cercle primari i el té ben assumit, em sembla que Déu-n'hi-do ja. Tens raó perquè és així. Hi ha civilitzacions que s'han quedat aquí i s'han de respectar moltíssim. I jo sempre dic que no tothom ho ha de fer tot. El que sí que és interessant és que tothom ho capti tot, perquè si ell no fa una de les coses, que respecti molt com a mínim o inclús estimi els que fan altres coses que no són la seva. I un té dret a optar per quedar-se on vulgui, mentre respecti que els altres facin tot el més. Ara entraríem en una altra cosa, però no m'hi vull anar. Perquè si ara entrem en la qüestió cultural i entenent una cultura que dintre de tot s'ha desenvolupat de maneres molt diverses com és l'Occident, potser sembla irremeiable que hagi hagut de fer tot aquest vol i arribar, per exemple, a un punt de vista que l'hagi fet obligar a replantejar-se, però des del moment que ja ha fet tota una volta, no? O sigui, hi ha cultures que han passat per més llocs que no pas n'han passat d'altres, i malgrat hagin fet pecats, com ja et diria, doncs, estan de tornada de segons què, doncs podríem dir que és bo això d'alguna manera perquè s'ha tingut de passar forçosament per aquell camí. Vull dir, és que... Jo el que és tot és bo. El que passa és que estem fornint una espècie de pissarra en què tots aquests jocs siguin possibles. Per tant, tu ni que estàs intentant justificar uns jocs que jo ja els dono per entrada justificats, perquè tots els dibuixos són possibles aquí, mentre s'accepti aquest camp de joc, que altres juguin altres jocs. Ja, però un cas concret, per exemple, si aquí hem tingut una revolució industrial, ha hagut de passar un temps per adonar-nos que això provoca contaminació. Per exemple, que això és el que veus tu, fa un segle el que veien és que produïa proletariat, ara produeix contaminació. Cada temps veu el seu, sí. Digues. És a dir, la gent es pensava que la màquina de vapor produïa lingots de ferro, i evidentment en el segle XVIII produïa això, en el segle XIX a més produïa proletariat, i en el segle XX a més produeix pol·lució, sí. I etcètera, i hi haurà que produeix al segle XXI. I què? I llavors què? Esclar, això ja està passat, som fills de tot això, el que hem de mirar és bueno, que no faci res. És a dir, són fills i pares, perquè les civilitzacions africanes no són pares d'això.
Nosaltres som pares i fills. M'explico una miqueta. Sí. Esclar, al ser pares adquirim unes responsabilitats que ells no adquireixen. Però bueno, per ser pare ja... Hi ha responsabilitats. Hi ha responsabilitats. Sí. I llavors tu dius, això està passat. Està passada l'experiència, el que no està passat és que seguirem fent lingots de ferros, però procurarem fer-los de tal manera que no facin tant proletariat i que no facin tanta pol·lució. Això vols dir, no? D'alguna manera vull dir que sembla que el camí és inevitable, el camí aquest, d'adonar-se de les coses. Sí, bueno, és inevitable. Si et fiques per certs camins arribes a certes responsabilitats. És a dir, fes el que et doni la gana però atenta a les conseqüències. És a dir, la llibertat és possible, però cada acte de llibertat porta conseqüències. Cada acte de llibertat porta conseqüències. I la persona que vol la llibertat i no vol les conseqüències és immadur. I és un desastre. Ara, un senyor que diu, jo no em fico aquí, i per tant no tinc tals conseqüències, aquí no passa res, aquí està, aquest senyor és correcte. Sí? Llavors, però tu deies que ens ficàvem en la part cultural, no, jo ara me'n volia sortir de la part cultural, perquè la part cultural és l'equador aquest, que ja l'hem fet, i ara vaig més enllà. Però aquesta part cultural passada en aquesta direcció, diguem-ne, en dic l'adolescència de la humanitat, no? I aleshores ara intentem passar per la joventut de la humanitat fins a la maduració que es toca aquí. Cada pas d'aquestos és difícil, hi ha gent que s'hi queda parada. Com hi ha gent no, certs que s'han quedat parats més avall, animals, vegetals, minerals, etc., que no han arribat a ser homes. No han arribat ni a la ment humana, s'han quedat en uns altres estadis, el qual no vol dir que siguin inferiors, ja ho veurem això quan parlem de la realitat. S'han quedat en uns estadis diferents dels nostres, i inferiors en uns aspectes, superiors en uns altres, ja ho veurem. Doncs el que hi ha un procés, això sí, hi ha un procés. I aquí també, aquí en el nivell humà, en aquell de la ment humana, doncs hi ha aquest procés, no? I uns es queden aquí, uns altres es queden aquí, tal, i tothom pot quedar-se on vulgui, però que tingui en compte que hi ha altres coses. És a dir, aquesta bola està feta perquè hi càpiguen totes les que ens semblen importants, de moment. Al final del segle XX, amb el cap que tenim i no un altre cap. Aleshores, doncs, molta gent que no arriba aquí es queda petita, es queda infantil. Hi ha gent que es queda infantil perquè vol, però hi ha gent que es queda infantil no perquè vol, sinó perquè l'obliguen a quedar-se infantil o perquè li passen problemes, de la classe que sigui. En general, sempre que hi ha opressió, hi ha una certa complicitat entre l'opressor i l'oprimit. És a dir, l'opressor és paternalista, diguem-ne, i l'oprimit és infantilista. I encara que gemega un o gemega l'altre, el que sigui, però hi ha una espècie de cosa, és a dir, una dialèctica molt especial, és a dir, que es necessiten l'altre i que sempre ataquem nosaltres els opressors, però de vegades s'hauria d'atacar més l'oprimit, perquè hi ha molt oprimit que és oprimit per mandra, per pura mandra. I després de fer fet el mandra a base de bé, la cigarra, després s'emburla de l'hormiga, de la formiga, o el que sigui, i l'altre anar treballant, pancant, i anar agafant una posició de preeminència. I després l'altre llavors gemega i voldria les avantatges d'aquella preeminència sense haver-la suat. És a dir, que hi ha de tot, és a dir, s'ha d'estudiar cada cas, etc. Doncs, igual com hi ha gent que es queda allà, hi ha gent que es queda aquí. I no passa aquí dalt. Jo sempre faig la broma, que em sembla que ja l'he fet amb vosaltres, que el nen petit quan neix, aquest os d'aquí el té tou, aquest os d'aquí dalt, el té tou és l'últim os, l'os de dalt de tot, i neix abans que se li hagi fet dur. I llavors passa potser mig any o un any, de vegades, fins que se li fa dur del tot. Doncs aquest os és aquesta placa d'aquí, aquesta placa d'aquí, que és la clau de volta, que tanca tota la bola i que l'aguanta. Doncs jo diria que la immensa majoria de la gent no tanca. D'acord? Què? Està dur o està com està? Està dur l'ascent. Doncs, i quasi diria, és a dir, aquesta tancada de dalt, doncs els que fan la feina, podríem dir, són els filòsofs. És a dir, tots aquells que intenten fer un sistema global, que és tancar-ho tot. Tancar-ho vull dir relacionar-ho tot, recollir tot. Tot allò que ha nascut de la totalitat bàsica i que s'ha desplegat, doncs l'home adult, l'home responsable, doncs ho colla a dalt i ho fa conscient, el que era natural ho fa artificial, és una unió artificial, supercultural, és el més cultural de tot i el menys natural de tot. M'explico? Si ho posem natura i cultura, cosa discutible, que ara no ens podem entretenir massa, doncs aquesta placa d'aquí dalt, que se'n direm la teoria, ja arribarem,
doncs és el més cultural de tot, és una supercultura i és una sofisticació total, etc. Fixeu-vos, a més, que és simètrica de lo de baix, i per tant és com un mirall, és una imatge virtual de la totalitat. Aquest tancament, el que passa que això hi anirem arribant, primer construirem, farem al revés que ho vam fer l'altra vegada vam començar pel mig i vam anar posant totes al voltant i ara farem les al voltant i al final tancarem per la del mig. Tota aquesta faixa d'aquí, totes aquestes 8 àrees d'aquí, doncs, si recordeu, són aquestes d'aquí, formen conjunts abstractes homogenis. És a dir, que aquí, si voleu, ja ho podeu posar, Podeu posar conjunts abstractes homogenis. La paraula abstracta marca tot l'hemisferi nord, diguem, tot l'hemisferi de dalt. L'hemisferi de baix és concret i l'hemisferi de dalt és abstracte. Ja esteu bastant acostumats, suposo, ja porteu uns quants dies del nostre curset i del nostre mètode, a aquesta feina implícita que estic fent, obligant a fer tots, de corbar la ment. Estem acostumats, fora d'aquí, d'aquest cenacle, d'aquesta enquiclos, en aquesta rodona, en rodona paideia, en aquesta pedagogia en rodona, doncs estem acostumats a posar polaritats, o concret o abstracte. En canvi aquí arribem a dir que pràcticament el concret no existeix. Hi ha un punt, a l'altra banda, que en diem el nucli del concret, que allà és la màxima concreció, però que és un punt, i que per tant no té ni dimensions. I de seguida es comença a diluir això i es comença a fer abstracte. Doncs aquí direm igual, que la banda d'aquí serà el perfecte abstracte, però que de seguida es dilueix cap al concret. I per tant el que hi ha és una transició gradual i graduada i metrificada, mesurada al mil·límetre entre el concret i l'abstracte. I es pot dir aquí que és 0% de concret, que és 0% d'abstracte, que és 100% de concret, que és 100% d'abstracte, que és 50% de concret, que és 50% d'abstracte, agafant les distàncies d'una banda a l'altra, agafant com la distància màxima la distància de concret abstracte, diguem-ne, no? D'acord? O sigui que es pot mesurar amb una perfecció molt gran. Però, podríem dir així grosso modo, però sempre amb la correcció aquesta de la curvatura, que tot l'hemisferi nord és un hemisferi abstracte i que tot l'hemisferi sud és un hemisferi concret. D'acord? Segona cosa, és un hemisferi abstracte, concret, recordeu que venia de cre, recordeu? Crani, democràcia, és a dir, vol dir la força de la base. La CR vol dir la força de la base, la força del ser, oi? Crani, la crin, el discerniment. Això no us ho vaig passar un dia tota una llista de cras que he escrit. Sí, segur? Perquè aquí el Lluís Mallorquí li he encarregat que em faci tota una sèrie de coses i no sé on les té. Se les ha quedat allà. Però jo no sento que faci res. Vols dir? Vols dir? Fa molta estona, ja els podia passar-los en algunes. Bueno, si voleu avisar. Aleshores, doncs... Això va filmant, estupend, doncs. Doncs el concret és en si i des de si i per a si. En canvi l'abstracte no. L'abstracte és abstret de lo concret. Extraere vol dir arrossegat, arrencat. És a dir, que l'abstracte és una cosa, una espècie de vapor que surt d'una aigua que bull. És una espècie d'excreció que surt de lo concret. Això és l'abstracte. És a dir, l'abstracte també, en cert sentit, és concret. Alguna forma de concreció té, perquè ve del concret. I no hi ha res més que això. El que passa que és una espècie de rebaixa. Això que en òptica se'n diu una imatge virtual. És una cosa que és un reflexe de... És una imatge de... És tot el món dels símbols. Símboler vol dir peces que s'enganxen i que concorden. Hi ha diaboler, el diable, que són peces que no concorden. I després el símboler, que són peces que concorden. I antigament era un plat que es trencava així, i es donava la meitat a l'amic que se n'anava lluny, i llavors l'altra meitat te la guardaves i quan havies d'enviar
algun missatger amb diners o amb coses, o al revés amb una petició o el que sigui, al mitjà li donaves allò, i l'altre veia que casava i deia, sí, això és del meu amic. És a dir, que són dos peces que casen. La cosa simbolitzada i el símbol són dues realitats que tenen una certa, diguem-ne, coordinació, que s'assemblen, que tenen una relació entre elles i tal. Inclús la noció de veritat, que és tan important, ve a ser una miqueta, tradicionalment, l'adequació entre l'enteniment i la realitat. Això ho definien així els clàssics, l'adequació entre l'enteniment i la realitat, com si hi haguessin dos mons, el món de l'enteniment i el món de la realitat, i que es tenia de mirar que casessin. Si casaven hi havia veritat, i si no hi havia mentida. Doncs nosaltres diem, aquest món de lo concret, mental, en diem intuïció, i el món de l'abstracte, mental, en diem enteniment. És a dir, el món de la intuïció és la captació més o menys directa de la realitat. I l'enteniment, en canvi, és una captació reflexa de la realitat, abstracta de la realitat. I s'ha de mirar que enteniment i intuïció casin. D'acord? Això és el món dels símbols que ha de casar amb el món de les realitats. El que passa que aquí la realitat en diem intuïció de la realitat. I el món dels símbols és l'enteniment, enteniment de la realitat. D'acord? Però hi ha una altra coseta que encara demostra més la dependència d'aquest món superior del món inferior, és a dir, aquest món de l'enteniment del món de la intuïció o el món dels símbols del món de la realitat. I és que en els símbols el que ens interessa és la cosa simbolitzada i no el símbol. El símbol és una eina, però precisament aquesta eina és una eina de la banda de baix, és a dir, de la banda de lo concret. Posem per cas aquell plat trencat. El que ens interessa no és que aquell senyor rebi un tros de plat trencat. El que ens interessa és que aquell senyor rebi un testimoni de la nostra amistat, de la nostra confiança. La cosa simbolitzada és la confiança, i el símbol és el plat. Doncs bé, aquest món d'aquí és un món que només s'expressa a través de signes concrets. Però nosaltres no parlarem dels signes concrets, parlarem del contingut d'aquests signes concrets. D'acord? És a dir, lo simbolitzat és abstracte. Lo simbolitzat en origen és concret. La idea que ens fem, que és el que en diem lo simbolitzat, és abstracte. I el signe en què us posem torna a ser concret. Us hi fixeu? Quan parlàvem de signes, no sé si us recordareu, quan parlàvem de signes, a veure, els tenim els signes. Per exemple, els tenim aquí, signes. Quan parlàvem de signes, dèiem, em sembla recordar, signes primaris, que cada cosa és signe de si mateixa. És a dir, això és signe de cadira, de màquina de tren, del que vulguis. És a dir, que cada cosa és signe primària de si mateixa. Però el dir de si mateixa no vol dir que s'expressa el mateix que el signe i el significat, no, que va. El significat és un pou sense fons i el signe és el que se'ns apareix d'aquest significat. Però a partir d'ara no ens ocuparem d'aquesta mena de signes primaris, que són els signes dels nens, sinó ens ocuparem dels signes secundaris, per exemple, de les paraules, dels números, de les lletres. Tot això són signes secundaris. Hi ha altres, per exemple, una bandera és signe d'una pàtria, jo que sé, hi ha molts signes, no? Doncs, evidentment, el tros de drap i la pàtria no s'assemblen gaire. I la paraula xirinacs i ions tampoc s'assemblen gaire. Són signes realment rebuscats, signes convencionals, signes estranys. D'acord? I inclús, doncs... Ai, carai, m'han canviat aquell quadre, sense dir-m'ho. Sí, l'altre dia, sí, és veritat. Sí, és que ja estava tan acostumat a l'altre quadre, És a dir, l'art, aquest, per exemple, ens vol dar més aquest, l'art i la cosa que vol moure, que són els moviments de la psique, de la psíquica, tampoc s'assemblen. I la gràcia és que no s'assemblin. L'art imitatiu no és un art gaire artístic. D'acord? Va per un altre camí, etc.
Els mites i les coses mitificades, els dogmes i les coses dogmatitzades, i la gent es pensa al revés, pensa que els dogmes sí que diuen la veritat. I aleshores la pifien, i així s'ho tenim de pifiat. Precisament els dogmes estan perquè no s'entengui el que es vol dir, sinó al revés. I això seria llarg d'explicar. Deixem-ho ara un moment. Doncs, entrem en un món de coses abstractes que tenen un doble anclatge en el món concret. Primer, el motiu, fondo, la causa, el que es vol expressar, i després la forma d'expressar-ho. Tot això està en el concret. I l'únic que queda en abstracte és el que queda. És el que queda. El que queda dintre del meu cap de la realitat. D'acord? Que la gent ho sol tenir per concret i és abstracte. Allò que dèiem, ampolla, cadira, tot això és abstracte. Encara que la gent es pensi que és concret. Aquesta cadira, la paraula aquesta és concreta, però la paraula cadira doncs vol dir una cosa abstracta. D'acord? Però fixeu-vos, hi ha això que és concret, llavors hi ha la paraula cadira que és abstracta, no la paraula cadira, el contingut de la paraula cadira que és abstracta, i després hi ha la paraula cadira que torna a ser concreta. És un tros de guix o una forma, etc., que és concreta. D'acord, una miqueta? Això es pot afinar molt més, però ara no ens interessa afinar-ho molt més. Bé, aleshores hi ha una altra qüestió, i és que quan estaves aquí, això si recordeu, no sé si posar-ho o no posar-ho, posem-ho si voleu, posàvem diverses paraules, però per exemple posàvem elementarització, no sé si recordeu. Elementaritat que ens surt, o individuació que posàvem aquí, individuació, unicitat, etc. Vol dir unes unitats limitades, unes unitats definides. Això vol dir. Recordeu que inclús el noumen, que el posàvem per aquí dalt, per allà per on sigui, encara que volgués abarcar-ho tot en la unitat, se solia veure com una cosa que té l'atribut transcendental de la unitat. No n'hi ha dos de sers fonamentals, ni de déus fonamentals. És a dir, l'ànima de l'univers és una, en el noumen. Enteneu? És una que no és una altra, és una cosa singular. Es veu així. I si no, marxem d'aquí. Recordeu que quan marxàvem cap aquí, anàvem cap a l'ús més general, cap a l'ús multiplicat. I aquesta multiplicació aquí era de coses concretes, tot el que es relacionava amb tot, escampava, es multiplicava, etc. Doncs d'aquí cap aquí fem igual però amb abstracte. És a dir, anem abarcant cada vegada conjunts més amples, però cada vegada més abstractes. Fins a abarcar aquí dalt de tot el conjunt de tots els conjunts. I la realitat de totes les realitats, però en abstracte. O sigui, la globalitat. La globalitat és el més abstracte de tot, i aquí posa globalitat abstracta i aquí totalitat concreta, recordeu, no? La globalitat perquè és una selecció, una abstracció de la totalitat. Recordeu que això ho explicàvem el primer dia. De fet, quan arribem aquí dalt, l'única feina que tindrem és explicar, repetir el que vam fer el primer dia. El primer dia, quan vaig plantejar el model global, ja vaig parlar d'això. Bé, entrem una miqueta a l'atac ja de lo nostre d'avui. Llavors, a veure si això ens surt bé. Aquí podríem reconstruir, aquí posaríem ciència. Aquí posaríem aquí posaríem objecte. Seria bo que m'ho anéssiu dictant, Metafísica. Ui, que bé! Que aneu ràpids, noi. Metapsíquica. No, aquí no, això m'he posat fora d'allà primer. Aquest aquí. Noumen. Metapsíquica. Metapsíquica. Fixeu-vos, ho posat totalment a ciència. Si els científics no poden suportar-ho, això de la metapsíquica. Diuen que són falòrnies pures. Bé, alguns científics. Aquí, què posem? Subjecte. Subjecte. Art. Aleshores, si recordeu, doncs dèiem que la ciència era analítica d'estructures. Analítica d'estructures.
Les altres deixem-les perquè no les tocarem avui. I aleshores, recordeu també que aquí posàvem que hi havia el principi d'identitat. A veure si és veritat això. La identitat aquí això no està posat, aquí són analítics, aquí les estructures. No està posat, però ho és així. El principi d'identitat, recordeu que cada part és cada part. Cada part és ella mateixa. Cada part és cada part. Això no ho hem explicat massa, però A és A i no és no A. Això és el principi aquest. Un principi analític, perquè va de parts, no de tots. Un principi analític que, doncs, a més de ser analític i per tant pertany a aquest territori d'aquí, és un principi estructural i estructurador. El fer que cada part sigui cada part i no sigui les altres, el que fa és marcar els límits entre unes parts i l'altra. Cada part doncs, té unes veïnes que no són ella. Ella arriba fins aquí, com aquests els barris, les cases, que els jardins, que tenen unes tanques, hi ha el teu i l'altre. Això. És una analítica d'estructures. Molt bé. Doncs, ciència. Avui ens toca parlar d'aquest, d'aquest i d'aquest. Posem-los els noms ja. Aquí posarem lògica, aquí hi posarem anàlisi i aquí hi posarem significat. Bé, de fet, aquest tema d'avui és un tema que tindria de venir molt barat. O sigui, el mallorquí ho ha donat a tothom menys a mi. I esclar, llavors resulta que no sé ni què teníeu. Sí, li podràs anar donant al Martí, que m'ha cedit el seu d'això. Doncs, aquesta temàtica d'aquí tindria de ser fàcil, perquè és la coronació, diguem-ne, de la cultura més occidental, més escolar, més acadèmica, és el que ensenyen els nens. Fixeu-vos que el que avui hem de parlar és el que en llenguatge corrent se'n diu ensenyant als nens a llegir i escriure, que és el que s'ensenya primerament a l'escola. És a dir, a casa es reserva el de les cagarrines, el d'aprendre a caminar, el d'aprendre a agafar amb ganivet i un porquilla del menjar, mocar-se els mocs, aquestes coses es deixa per casa, que és el concret. I es passa a l'escola la feina abstracta. I és ensenyar a llegir i escriure. D'acord? És la gramàtica i l'aritmètica. Una miqueta. Les 4 regles que diuen i aquestes històries, no? Suposo que noteu que tot això és abstracte. Hi ha una forma més o menys concreta, és dir, això seria lògica. Recordeu que sota de ciència hi ha, a veure qui se'n recorda? Tècnica. I recordeu que dèiem que hi ha coses que encara que n'hi diem tècniques són tecnològiques, perquè ja es fan dintre d'una cultura que ha desenvolupat la lògica, que ha arribat fins aquí, i que llavors des d'aquí s'ha intentat controlar o baixar cap aquí baix. Penseu que en qualsevol moment d'aquí pots pujar i tornar a baixar, baixar i baixar, pujar i baixar, doncs més amunt i tornes a baixar, no? I molta gent sense tancar dalt baixa ja i no torna mai més a dalt. Doncs hi ha una forma molt concreta de treballar el llegir i l'escriure. El llegir és una espècie d'avançada del parlar, i el parlar es fa a casa, però a casa es fa el parlar de la llengua materna, que s'aprèn d'una manera totalment diferent de les llengües que s'aprenen a l'escola, incloïda la materna. És a dir, la materna a l'escola és tractada d'una manera diferent de casa. A casa s'aprèn de tu a tu intuïtivament. En canvi, a l'escola s'aprèn analíticament. Analíticament. I abstractament. I el nano, pobret, a l'escola, per aprendre a llegir, i no solament a llegir, sinó sobretot a escriure i a la gramàtica, no? Doncs se li ensenyen tota una colla de categories abstractes. D'acord? Aquest món d'aquí, podríem dir, és el món del llenguatge, anava a dir del llenguatge seriós. És a dir, seriós vull dir que no està per bromes. És a dir, el llenguatge per entendre's la gent, el llenguatge que no fa coses rares, no és el llenguatge artístic, es tracta del llenguatge corrent. Però el llenguatge corrent utilitari, és a dir, amb vista a la utilitat. Per tant, és un llenguatge
convencionalment fixat. Són una analítica d'estructures. No serà una analítica de vivències, que allò serà el llenguatge artístic que vindrà aquí. D'acord? Sinó que és el llenguatge que la gent quan parla està sèria i està normal i fa coses útils i pràctiques i concretes, no? Això és el llenguatge aquest. Avui dia el segle XX ha treballat això una barbaritat, o sigui que podem cenyir-nos a coses molt senzilletes, per exemple recordar que dintre del llenguatge hi ha les frases, que és el funcionalisme, llavors hi ha l'anàlisi gramatical, que analitza les qualitats, i hi ha el vocabulari, que és el repertori memòric, memoritzat. Recordeu que aquí hi ha les memòries, el món de la memòria, recordeu aquí sota, sota d'objecte que hi ha? Signe. Que deien que era el món de la memòria, el signe? Doncs aquí hi ha la memòria abstracta. Hi ha tot el vocabulari, tota l'etimològica i tota la semàntica, els significats de les paraules. Però de quines paraules? De totes, de totes. Però sobretot aquí, és a dir, totes vol dir que també són paraules que van per altres bandes, el seu significat té relació amb això, però especialment les paraules que se'n diuen comunes, és a dir, els noms comuns. Els noms comuns són els que van aquí, i per tant, que és l'objecte principal dels diccionaris. Cadira, taula, persona, animal, això, continent, vas, tot això són noms comuns. I n'hi ha de més concrets, o de més aparentment concrets, com ampolla, pas, i coses d'aquestes, o hi ha molt abstractes com la virtut, la justícia, la llibertat, etc. Però tots són abstractes, aquests, tenen més graus d'abstracció que altres, etc. Però tots estan aquí. Aquests altres més abstractes poden anar més cap aquí i més cap allà segons el que sigui, el que convingui, perquè hi ha alguns que no és que siguin més abstractes, sinó que són més generals i van més cap allà, i més transcendentals, diguem, més fonamentals, com llibertat, justícia, aquestes coses, aquestes grans paraules, no? Que van en el món de, allà posa ide, que posa ide, ideologia. Ho posa, ho veieu o no? Ja sabeu navegar, ara, amb aquesta cosa d'aquí. Doncs la ideologia es carrega de paraules d'aquestes grans transcendentals, i aquí hi ha paraules més corrents. Doncs bé, podríem dir que en les fórmules gramaticals els aspectes constants de les fórmules estan aquí i les variables estan aquí. Per exemple, nom, substantiu, adjectiu, pretèrit plusquamperfecte, singular, plural, femení, masculí, tot això que són les qualitats de les coses, dels conceptes. Aquí hi ha els conceptes comuns i aquí hi ha totes les qualitats que serveixen per organitzar aquests conceptes i a fer-los funcionals, perquè si no, aquests conceptes són atòmics. És a dir, segons aquest principi d'identitat, aquests conceptes, si és pa no és vi, si és taula no és cadira, i si és cadira no és persona, i si és persona no és taula, i mai pots dir, doncs aquesta cadira és un elefant. No hi ha manera de dir-ho, això. Ara, si tu t'inventes una funcionalitat, és a dir, aquesta cadira elefanteja, que vol dir que té una forma una mica de trompa, o que, enteneu, és dir, què sé jo, el que sigui, no? Però ja és més possible això, el que no pots dir és que una cadira és un elefant, de cap manera. És dir, això aquí tendeix a excloure una cosa de les altres, el principi d'identitat, no? I aleshores això d'aquí permet que això funcioni. Fixeu-vos que anant cap aquí cada vegada més es va cap al principi de l'alteritat i es va alterant les coses. Això són les qualitats. Joan és bo. L'adjectiu és afegit en el substantiu. Substare, substantiu, la cosa estructural, la cosa segura, la cosa... Stare, recordeu que posàvem S, ST i STR. Recordeu que posàvem això? Doncs això és estar, cap aquí és estar. És una substància. I això és una estructura. Per què diferencio entre substància i estructura? Podríem dir, per exemple, que cadira és una substància. O en aquest cas seria una idea, perquè estem en el món abstracte. Seria una idea. I què hi ha aquí, aleshores? No hi ha ben bé la paraula o el concepte cadira, no és aquí, és allà. Aquí el que hi ha és la definició de cadira, que és l'estructura de cadira, l'estructura abstracta de cadira. Les estructures abstractes són les definicions. I recordeu que en els diccionaris tots lliguen paraules que representarien idees amb definicions que representarien estructures.
abstractes. I les definicions són importantíssimes. És curiós, doncs, com ningú discuteix les definicions dels diccionaris. Els discuteixen poc, sí que es discuteixen, però poc més aviat s'agafen una mica dogmàticament. El Fabra diu tal cosa, molts articles de diari així es posen del paraula, però el Fabra diu tal cosa, i allò ja és inapel·lable. El Sant Papa, el Sant Pare... Bueno, doncs, suposo que enteneu, per tant, que aquest món és senzillet. És el món de la gramàtica que ens ensenyaven de petitets. Les oracions gramaticals, una oració ben construïda, etc. Perquè ens complica una mica de l'existència, podeu mirar aquest paper, aquest paper tan maco. Aquests papers són per alegrar la vida, no per complicar-la. És a dir, no cal entendre'ls. Se'ls mira com si fos una obra d'art, així. Que maco, això, Però no intenteu entendre'l perquè us farà mal al cap, Això està extret d'un llibre que no sé si diu inspirat en sintaxi generativa catalana de Sebastià Bonet i Joan Solà, editorial Enciclopèdia Catalana, tal. La frase exemple és rebuscada per complir les moltes possibilitats i no sempre del tot ajustada. Bueno, aquí hem fet una jugada, una mala jugada, que és fer allò que fèiem de petitets, anàlisi gramatical, recordeu? I posàvem una ratlla així, i posàvem l'oració paraula per paraula aquí, analíticament, i aleshores, fixeu-vos que això és la feina aquesta, aquí hi ha la frase, i aquí hi ha l'analítica de la frase, l'analítica. Això ho va inventar, l'analitzar ho va inventar Plató, és molt interessant. I llavors doncs posàvem al costat adjetivo, no sé quantos, jo em posava en castellà això, adjectiu qualificatiu, primera persona del singular, el present indicatiu de no sé quantos, no sé què, femení, no sé què, gènere ambigu, gènere epicè, i totes aquelles coses que posàvem per allà. Això avui dia s'ha complicat molt, i això que poso aquí és una cosa inspirada en Chomsky, perquè va haver-hi un període en què la gramàtica, des del gran lingüista que es deia Saussure, no sé si l'heu sentit anomenar, doncs va inventar una gramàtica estructuralista en què sobretot mirava l'aspecte estructural. I llavors el Chomsky després ho va equilibrar una altra vegada i ho va posar aquí, i inclús va posar aspectes de més enllà i altres coses, de generativitat, del que diuen la gramàtica generativa, etc. I llavors doncs fa una cosa molt més completa, molt més funcional i molt menys mecànica. I aquí doncs hi ha una forma de reunir-ho tot en una sola frase. Imagineu-vos que un senyor digués: tot un nostre exemplar últim de bon rei hereditari absolut, mentre li ha permès al poble, Tristany de Caríntia, duc d'Ístria, per la gràcia de Déu, que es desmaià el dia de la coronació, el qual ara passa per la porta principal, massa ple d'ira, per causa del futur del seu regne, tant per prendre decisions serenes com per decidir la pròpia dimissió, cosa que ha estat palesa a tots els assistents, tant més des que ha arribat que no pas d'abans, en presentar-se al públic, tot i que ningú no ho sospitava d'antuvi, tan independentment que sigui cosa reconeguda pels súbdits com que no ho sigui, afer que tots lamentem, certament, sens dubte, va haver estat assentit deposat definitivament pel fet que no l'estima ningú, sense pal·liatius de cap classe, despietadament, a la mateixa sala del tron, tot i que ell s'hi resisteix. Déu-n'hi-do, És una sola frase, això, Diguem, això és tot el que es pot complicar una frase. És una anàlisi chomskià, això us ho aneu mirant, anireu... Això, diguem-ne, és un globalisme, un acte de globalitzar tots els avenços de la gramàtica. Per tant, un esforç lloable, no? I, a més, aquesta gramàtica és axiomàtica, que hi ha els axiomes fonamentals, etc. El llibre aquest el tenim aquí, si el voleu mirar, doncs això ho explica en moltes pàgines, tot això és un resum de moltes pàgines, etc. Però la veritat és que no tinc cap interès en què ho mireu en detall, això. Però si voleu, ens hi podem passar la tarda. Hi ha aspectes més nominals, aspectes més adjectivals, proposicionals, adverbials i verbals. El verb remena molt per aquí. El verb és difícil, hi ha molts idiomes primitius que no tenen verb, que no usen el verb mai, que se sobreentén el verb, no es diu, es fa. Jo, tu, manzanas, diuen coses així,
l'altre s'ha d'anar suplint. La verbalització costa una mica. Els idiomes primitius més intermitjos el tenen una mica més, un comença, només usen l'infinitiu, que és una espècie de substantiu del verb, és la part més substantiva del verb, etc. Hi ha parts que són adjectivades, és a dir, el verb, per exemple, els participis passats equivalen a adjectius i s'usen més fàcilment que no pas el verb d'entremig, o el participi de present o el gerundi, que són més subjectes, són més substantius, etc. Vull dir que els verbs tenen unes cues que empalmen molt bé amb el que no són els verbs. Però el verb és difícil perquè el verb comporta, per una banda, la seguretat del semantema, és a dir, del contingut. Sema vol dir significat, sema en grec vol dir significat en llatí. Semàntica vol dir el tractat dels significats. Doncs el verb té un semantema, per exemple, jo estimo, oi? L'estim és estimar, que és un contingut, és estimació, és una realitat. I llavors l'estimo, estimava, estimàs, estimaré, hauré estimat, totes aquestes coses són morfemes. I els morfemes van cap aquí. I els morfemes són els que fan les adjectivacions, les variacions, les coses, el que és variable. Aquí hi ha les variables, aquí hi ha les constants. I el verb junta l'arrel que dèiem abans, que se'n diu el semantema, i la terminació que dèiem abans, que es diu el morfema, que vesteix més, dir-ho així d'aquesta manera. És més pijo. Doncs bé, teniu una miqueta de filosofia de la gramàtica dels nens petits. Ja n'hi ha prou. Aquí ja posats a mirar coses, si alguna pàgina d'aquesta jo us l'he donat una altra vegada, doncs mira, l'estripeu. Aquí, per exemple, doncs hi ha això, que ha sortit abans del CRA, que us he dit, el CRA. Això, diguem-ne, és una profundització d'aquest tema d'aquí dels significats. Penseu que en el segle XX, actualment, hi ha filòsofs sencers que han dedicat tota la seva vida només a estudiar això. I no ho han aclarit, a més. Que han tingut de venir altres posteriors i tal, i s'ha arribat a unes conclusions terribles. El tema del significat de les coses, no? En un diccionari et posen allà una definició i s'ha acabat. Però la definició no arregla res, ja ho dèiem al principi de tot, perquè usa altres paraules amb significats que també s'han d'explicar i es fa un cercle viciós, no? Doncs hi ha tota una sistemàtica d'unes constel·lacions de significats que tots s'expliquen els uns pels altres. Però no treu, això, dues coses. Una, que hi ha una cosa que és el primer que es va descobrir, és la semàntica en realitat. Hi ha un origen de signes molt elementals. Per exemple, la paraula mística, no sé si us dèiem quan la vam estudiar, que ve del mu, de ni mu, quan la gent diu que no es pot dir ni mu d'això. Aquest mu és una cosa onomatopeica, com mamà, per exemple, una paraula onomatopeica. Hi ha moltes paraules, quasi totes, és possible que tinguin un origen etimològic onomatopeic. És a dir, que la paraula s'assembli una miqueta al que significa. Però després va separant això, la cultura ho va separant, i al final ja no té res a veure. I quan nosaltres diem l'etimologia d'una paraula, diem una cosa impossible, perquè l'etimologia vol dir el primer significat, i vés-ho saber el primer significat. És a dir, l'únic que sabem és els que sabem. És a dir, anant enrere, doncs sabem el que sabem, no? Aquí l'indoeuropeu és una espècie d'idioma fictici que s'ha fet a base de buscar les coses comunes de tota una colla d'idiomes entreparentats els uns amb els altres, emparentats. I aleshores surten, per exemple, aquí hi ha el luxe de l'indoeuropeu CR, que vol dir força, aquesta CR, i fixeu-vos que hi ha derivats amb cram, crem, crit, i a més són ser consonants, és a dir, les constants són consonants i les vocals ja comencen a ser variacions sobre el mateix tema. Per tant, ja marxa de l'estructura i se'n va cap a la funció. D'acord? Ja comença a bellugar això. Doncs amb cra, per exemple, posa aquí creiaino, en grec, que vol dir acabar. I acabar, aquí es posa en puntets, veu que acabar posa uns puntets a sota? Doncs perquè la paraula cap nostra té aquesta mateixa noció de força. És a dir, ja ho anirem veient. Les subratllats vol dir que és la mateixa arrel i l'altre vol dir que és la idea. Ja anirem veient. En grec cara vol dir cap, en llatí cara vol dir cara, però en grec cara vol dir tot el cap. Enteneu? I el cap és la força de l'home. Kratos, fort, poderós,
dur, actiu, i de Kratos surt democràcia, aristocràcia, teocràcia, totes aquestes cràcies de Kratos. Kranos, que Kranos sortirà el crani, després cranion a sota, veieu? Cranion a sota. Doncs el Kranos era el casc, era el cap, i el cranion era el crani, que és un casc natural que tenim instal·lat de sempre. Kranos també vol dir cirerer, no sé si els cirerers s'enfilen molt i t'has de pujar molt amunt, com el cap, però vaja, aquest posa un interrogant. Cràter, per exemple, la copa aquella que hi ha dalt, cràter. Crear, creació, criatura, criar, procrear, creador, tal. Crever en llatí, creverque procellis, que diu l'Eneida, freqüent. Cretus, concret, discret, secret, excreció. Credo, creure, creença, creient. Crementum, incrementum, excrement, etc. Cresco, créixer. Acreció, concreció, discreció, secreció. Fixeu-vos si n'hi ha, Crios, moltó. Però és el moltó que té aquelles banyes tan fortes que feien un ariet per trencar portes de muralla i coses d'aquestes. És el cornut. La paraula corn també té una C i una R, no sé si la noteu, ja ens sortirà, suposo, en el seu moment. Cribrum, cribell, garbellar, criba en castellano, criba. Aquí entrem en una altra variació semàntica, que és la de discernir, que això ho fa el cap discerneix. Crimen, crim, criminal, discriminació, i discriminar vol dir discernir. Crima, crim, crino, triar, jutjar, discriminar, decidir. Crinera, que és discernir el cabell que va cap aquí del cabell que va cap allà. És la clenxa, exacte. Crisis, que la gent l'entén d'una manera, però l'origen és el mateix, decisió, crisi, hipòcrita. Vol dir, fer crisi vol dir separar una cosa de l'altra. És a dir, que mentre està barrejat no hi ha crisi, però al moment en què hi ha el judici, diguem-ne, fa crisi la cosa. I es critica, crítica, criteri. Crista, que és la cresta, que també està al mig del cap. Veieu que tot té una relació? No, perquè aquest és una G, no és una K. És Christos. I en llatí es posa amb una C i una K, una C i una H, una C i una H. És una altra lletra. La G no és la K, aquesta. Allò ve de Chrisma, Christos, Haris, que vol dir gràcia, Haris. És la GR, JR. No és la JR, Bueno, aquesta és la desgràcia. Crotafos, temple del cap. Cop mortal al cap. Crotos, cop batec dels temples per la sang. Plap, plap, plap. Cròtal, el que fan aquest soroll plap, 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 perquè el fa la cua d'una serp. Les serps tenen una cua que fan una cosa, i es diu el cròtal. Cara, cap, cara, ja ho he dit abans. Carena, cap, pic, la carena és el cap de les muntanyes. Fixeu si n'hi surten de paraules, I només he agafat el grec, el llatí i el català. Posa aquí grec, llatí i català. Si ens comencem a ficar per altres, caron, cap pesant, adormir-se, caroton, pastanaga, herba de cap. És a dir, la carota, l'àcid carotínic, que és la vitamina A, la pastanaga, doncs és una herba que té el cap, encara que sigui del revés, ficat dins de terra, el cap. Però és una herba que té un cap molt gros. Caro, carn, tall del capitost. Fixeu-vos, la carn era el tall del jefe, els altres menjaven el que podien, i el jefe menjava el tall de carn. D'aquí hi ve la paraula carn. Cardia, cor, un cardíac, un atac cardíac. Cardo, cardo vol dir la frontissa. Punt cardinal vol dir punt de frontissa. Queiro, tallar els cabells, esquilar. Queres, corn, queres, queratos, queratina. Això és de corn. Quer, cor. Cerebrum, cerebrum, cervell, cerebral. Cereal, cerasso, cirera, cèrvol, cornut, cervical, etc. Discernir, cerno, concernir, discernir, certus, cert, concert, cernus amb el capcot. Això es cantava en el Tantomergo, aquell que es cantava davant l'exposició del Santíssim, Veneremus cernuí, no sé si us en recordeu. Doncs cernuí volia dir amb el capcot.
cert o lluitar, certamen, cert, encert, xena, xenacle, també es veu que sembla que ve d'aquí, encara que hi ha l'R que s'ha perdut, però vaja. Cir, cercle, cerclar, cor, cuiro, cuirassa, recorbat, etc. Bueno, i anem, mireu-ho tot fins al final, i si algú té interès en aprofundir-ho més, que a darrere hi hem posat una miqueta la filogènesi d'això. És a dir, com d'una idea van sortint les altres. Això m'ha entretingut una miqueta perquè veieu la immensa riquesa que hi ha aquí, de simbòlica, de món simbòlic. I penseu que tots nosaltres, per tontos que siguem, transmetem de pares a fills i nets una saviesa immensa sense saber el que transmetim. A vegades veus un home inculte totalment d'un barri, suburbis, etc. i les sents parlar, i parla amb l'accent que vulguis, malament pronunciat el que vulguis, però està transmetent paraules supercomplicades derivades del grec. I ell ni se n'entera de l'origen d'allò i què transporta i on va, però va traspassant el sentit. És a dir, hi ha gent que ve a dir que els llenguatges són com espècies vivents i nosaltres som el suport inconscient. Si nosaltres transmetem la vida, el llenguatge ens usa, com nosaltres usem la llengua, o usem els llavis, el que sigui, no? Doncs el llenguatge és un ser vivent que ens usa a nosaltres per expandir-se, per reproduir-se, per mutar-se, aquestes mutacions que van veient-se aquí. Això d'aquí portat al màxim, i aquest altre escrit, aquest altre d'aquí, que també és molt curiós. Aquest altre el vaig fer, em van demanar els de, com se diu allò, a Toluges. A Toluges, allà al Rosselló, es va fer fa més de 1000 anys el primer concili de pau i treva, que deien, que són, en temps dels bàrbars, els primers intents de civilitzar una mica d'allò, de fer una mica de corts, de posar una miqueta de regles, etc. de joc i tot això, i el bisbe Alabat Oliva, doncs aprofitant-se que els reis estaven a les creuades, es va aprofitar i va convocar una junta de senyors i de capellans, d'eclesiàstics, que no els que manaven llavors, i d'aristòcrates i tal, i els va reunir a Toluges allà i van fundar la primera, diguem-ne, centre de pau i treva, però això fa 1100 anys, una cosa així, no? Fa molt temps. Després d'allà van sortir les corts de Catalunya, d'Islàndia, d'allà, després d'allò. Les primeres van ser les d'Islàndia, les segones de Catalunya, les terceres van ser les d'Anglaterra i les quartes les del Lleó o por ahí, però molt simultànies totes. Les primeres corts i les primeres constitucions, diguem-ne, com ne deien l'anglesa famosa, la Carta Magna. Doncs, llavors jo vaig anar, em van demanar que anés a fer una conferència, i els hi vaig repartir per gust també, perquè s'hi divertissin una estona, aquest paper, de l'origen de la paraula treva. Pau i treva, doncs que volia dir treva. Una treva és en castellà diuen una tregua. Doncs fixeu-vos, i encara aquí no he posat bé, allà els hi vaig fer més bonic encara, aquí a l'esquerra, els hi posava, no sé si recordo, 4.000 anys, 2.000 anys, 0 anys i 2.000 anys després de Jesucrist. És a dir, que hi havia una història de 6.000 anys enrere. Els primers sentits són de 6.000 anys enrere, després són de 4.000 anys, després de 6.000 anys enrere vol dir de l'any 4.000 abans de Jesucrist, del 2.000 abans de Jesucrist, del 0 i de l'actual, no? I es va bifurcant això, o sigui que aquest és en el temps, diguem-ne, és un desenvolupament en el temps. I a més aquest no s'ha circumscrit el grec, el llatí i el català, sinó que fa servir tots els idiomes indoeuropeus. I en surten aquí, per exemple, el gòtic, el velldeslau, el rus, el lituà, el gòtic, el velldeslau, l'islandès, el vell anglès, l'anglosaxó, el vell alt alemany, etc. Tots, aquí el francès, el català, el castellà, treva, tregua, l'alemany, l'anglosaxó, l'islandès, l'anglès, el sànscrit, el vell persa, l'avèstic, el germànic, el bàltic, eslau, islandès, veieu, no? Aneu veient per aquí tot això que hi ha. I com va canviant, conservant una mica, més o menys, les consonants. Les consonants són els signes de l'estructura. Les estructures són consonants. És curiós, a més, que aquí l'etimologia de la paraula estructura té 3 consonants. STR és forta, de significat, és dura, és estructural. Normalment tenen 2,
però de vegades n'hi ha 3, depèn. Això, les llengües semítiques, que aquí no hi entren, que són l'hebreu, per exemple, i l'àrab, i altres, no? Doncs, des de sempre només s'escrivien les consonants. I totes les paraules tenien d'arrel, de sementema, 3 consonants, eren triliteres. Totes 3. I les vocals s'han posat tard i a més ballen molt. No sabem Mohamed o Mahoma, M-O-M, M-H-M, són les consonants, i les vocals van ballant, van posant les diferents d'un lloc d'una manera, altre lloc d'una altra. En català, per exemple, en català de Barcelona es diu ploro, en català de València es diu plore, en català de Lleida es diu ploro, en català de Perpinyà es diu plori i en català de Mallorca es diu plor. Les vocals finals totes canviades, no?, segons el lloc. Doncs ja està, això també és per divertir-se, per posar-nos una estona mirant. A més, és interessant veure com es belluga el sentit, que comença sent, volent dir fidelitat, i acaba per aquí baix volent dir amistat, combat, arbre, alzina, el tri dels anglesos, ve d'aquí, imagineu-vos, Què? Sí, o bé la constància de l'arbre. L'arbre és una cosa ferma, segura, que aquí pots comptar amb un arbre, no et falla. Els germànics, i els anglosaxons venen dels germànics, feien la tenda de campanya i l'arbre, agafaven un arbre real, que solia ser un roure, i llavors hi posaven la tenda de campanya penjada de l'arbre, així. O sigui que l'arbre aguantava la tenda de campanya pel mig. Per tant, era la columna fonamental. Però, per exemple, és curiós aquí com que la fidelitat genera amistat, de l'amic aquest surten els amics de guerra, que els amics de guerra són pandilles que feien la guerra però que es pactaven entre ells, que ells es defensarien a mort l'un a l'altre. Jo no hi era. Per què ho dius? Per què ho dius? No, perquè m'ha vingut en relació amb això. És que tu ets artista. Fas unes relacions que a mi em deixen totalment fora de lloc. La paraula dromos, que és síndrome, dromos, no crec que tingui aquest origen d'aquí. És a dir, trubo i dromos, encara que la T i la D s'assemblen molt i moltes vegades una passa a l'altra, no sé per aquí veus, però hi ha druva, per exemple, en sànscrit, en drang, en dreu, droi, druides, druvis, etc. Tot això, la D, però en canvi, doncs, síndrome, aquesta me, aquí ja és una W, ja és molt diferent, no? I crec que no té res a veure. Suposo que tu no anaves per aquí, que no? Tu anaves a veure si al formar pinya, doncs una gent confabulada, al venir un, encara que sigui segrestat, acaba que queda contagiat. I és molt probable que tingui molt a veure això, perquè això passava quan les coses eren carismàtiques, o ho són, però encara n'hi ha. És a dir, que s'explica en el llibre de Samuel, que hi havia els profetes que es tornaven bojos, es començaven a profetitzar, es despullaven, ballaven i tot això. Em sembla que no us ho vaig esmentar l'altre dia, això. I llavors David, que fugia de Saül, que el volia matar, es va refugiar, amagar-se entremig d'ells perquè no passava desapercebut. I la cosa el va atrapar amb ell i també es va posar a ballar i a fer el ximple per allà, tot el que vulguis. I Saül, al darrere, que el volia matar, David, va arribar allà, el va veure perquè li van xivar que estava allà. I el tio també es va quedar contagiat i es va oblidar de matar David. I es va posar a ballar i saltar, i era el rei d'Israel i tothom se n'emburlava, i bueno, una cosa de por. És una espècie de síndrome d'Estocolm, això també. I per què? Perquè allà hi havia una efervescència. Aleshores passa de vegades, que és el síndrome d'Estocolm, que els grups aquests revolucionaris són molt místics, és a dir, tenen una mística molt forta, i aleshores poden arribar a contagiar el segrestat, i llavors va estar ple. Doncs aquí fixeu-vos que en rus, drug-druga, l'un l'altre, fixeu que és bonic això, l'un per l'altre, l'altre per un, com el d'Artanyan i tota aquella colla. Doncs, però de tot això evoluciona aquesta fletxeta que va cap a la dreta, evoluciona cap a fer la guerra, soldat, companys d'armes, cap de companyia, llavors rei, reina, els dròtings, etc., els companys de companyia, etc. Tota una sèrie de coses que són de combat.
i que quasi podríem dir va a la semàntica contrària de l'original. L'original era una treva i acaba sent una guerra. Veieu? I això passa molt amb l'evolució semàntica, que una cosa va evolucionant cap a l'altra. I això és curiós, és la relació contínua entre el símbol i el simbolitzat, que va canviant, va fent canviar la cosa, però d'una manera totalment aliena a la voluntat dels parlants. És a dir, els parlants no hi tenen res a fer amb això. Encara que ja veurem després el pròxim dia que sí, que el verdader creador de l'univers, el creador en grec es diu el poietes, és el poeta. Però això serà quan parlem del llenguatge artístic. Però en aquest llenguatge que parlem ara comú, usual, la gent sense adonar-se'n va usant coses i transmetent saviesa primitiva i no se n'adona i va canviant, però poquet a poquet, exactament com la naturalesa manté la fixesa de les espècies però les va mutant poquet a poquet i va fent l'evolució. És a dir, és una de les coses més meravelloses de la biologia, és que hi ha un sistema per repetir exactament igual els cromosomes, el sistema de replicació, no? I es repeteixen exactament igual, però no es repeteixen exactament igual. És a dir, que hi ha petits errors, que al cap de molt temps, de molts milions d'anys, van sumant, complicant i van donant espècies diferents. Però en conjunt la impressió que donen les espècies és que es repeteixen iguals, no? Però de tant en tant van variant. I això, doncs, igual passa, exactament igual passa amb això. O sigui que és curiós que podríem aplicar aquí uns criteris semblants als de la biologia. Bueno, pot ser per atzar o per causes externes, homologables, comprovables. Pot ser les dues coses. Això deixem-ho, de moment, això deixem-ho. El llenguatge i l'entendiment no amb Chomsky, és a dir, jo he dit que tota aquesta part d'aquí, aquesta part alta, en dic la part de l'enteniment, no? Està íntimament lligada amb el llenguatge. El llenguatge se sol estudiar com concret, com el món dels signes, un signe de segon ordre. Igual que en parlem de tecnològica, doncs aquí podríem parlar de, no sé com diu, però signes de segon ordre, enteneu, que són signes lligats amb un significat abstracte. Bueno, aquest llibre hi ha altres molts, alguns que tinc per aquí, altres que no. Sí, una cosa així, exacte. Doncs aquí hi ha, per exemple, aquest i aquest és molt bo, Fundamentos biológicos del lenguaje. És a dir, és una cosa que també és, tot això és aprofundir un mar immens, un món immens, de si existeix una gramàtica universal, un llenguatge universal o no. I si aquest llenguatge universal ens ve de naixement, és a dir, per herència o ens ve per aprenentatge. És a dir, si el nen neix amb tàbula rasa, és a dir, amb un cervell buit, o si quan neix o quan és gestat, vaja, doncs ja hereda dels seus pares la capacitat de parlar. L'àrea de Broca, que hi ha és a dir, la relació entre la part nerviosa i la part lingüística és molt interessant i s'han fet molts estudis i encara se sap molt poc d'això. És molt probable que per herència rebem coses que ja configurin una miqueta les sintaxis mínimes i aquestes coses mínimes, perquè això el Chomsky, que és el que defensa aquesta teoria, que diu que no, que diu que tot és d'aprenentatge. Però el Chomsky defensa que hi ha coses de naturalesa, que hi ha una base natural de l'estructura dels nostres nervis que ja fa que tinguem una disposició mínima, i ell ho fa perquè ha estudiat moltes gramàtiques de molts idiomes diferents i troba algunes coses comunes a tots. Poquíssimes, poquíssimes, menys les que es pensen. Per exemple, el que hi hagi subjecte de l'oració és propi del món occidental, però no és propi d'altres. És a dir, el substancialisme, el posar una espècie de punt de partida sòlid del qual s'atribueixen coses, es prediquen coses, sembla que no tot, que l'indoeuropeu sí que ho té, però que altres no ho tenen. Bé, aleshores us volia ensenyar dues cosetes molt boniques. Aquest tractat de semiòtica, jo us en vaig parlar l'altre dia, em penso, de l'Umberto Eco. És un tractat, semiòtica vol dir el tractat dels senyals. És a dir, quin és el millor senyal per senyalitzar una cosa? Aquest és el famós del Nombre de la Rosa. Però és un tio supersavi, penseu que és un senyor que només és un novel·lista, és moltes coses més l'Umberto Eco. I aquest llibre no us el recomano gaire, si voleu estudiar molt sí, però si no, no us el recomano, és terriblement dur. I aquest senyor reuneix, és a dir, sintetitza discussions de moltíssims altres que si no les saps aquí et costa una mica seguir-lo, perquè els cita poc, els té en compte però no els cita gaire. Això, aquest senyor.
però és molt interessant, perquè no estudia només les paraules, també estudia els signes musicals, els signes artístics, els signes naturals, o si n'hi ha o no n'hi ha de signes naturals, si la naturalesa també té signes de segon ordre, etc. No he portat aquí, però hi ha articles a la investigació i ciència, sobretot, d'investigació de si els animals superiors ja tenen llenguatge o no tenen llenguatge. És a dir, si tenen significats. S'estudia sobretot això, si tenen significats. I sembla que hi ha alguns ximpancers que sembla que sí que tenen significats. Hi ha un estudi molt interessant sobre això. Un altre llibre molt maco, aquí hi ha el primer volum, allà tinc el segon volum per no portar els dos. Aquest és un senyor de fama mundial, es diu Emile Benveniste. I, per exemple, en aquest llibre i en el següent, que són 2 volums, el vocabulari de les institucions indoeuropees. Aquest senyor, només treballant això que fem, aquesta mena de coses, coses així, arriba a descriure com era la societat dels indoeuropeus fa 6.000 anys, que no tenim cap dada històrica, res, només que tenim jaciments, però allà clar, no hi ha cap escrit, ni cap paraula, ni res. És a dir, tots els escrits són molt posteriors perquè l'escriptura és del 2000 abans de Jesucrist, 2 o 3.000, i encara en el Mig Orient que es parlaven llengües semítiques, o altres llengües més antigues encara, com el caldeu, no? Però aquest l'indoeuropeu, els escrits indoeuropeus són dels 500 o així abans de Jesucrist, no abans. I doncs el tio extrapola cap enrere, més de 1.500 anys, com eren aquella gent, però tot, és a dir, aquí diu el vocabulari, però parla d'economia, parla de parentiu, parla de societat, és a dir, l'estructura social, el dret que tenien, l'hospitalitat, l'economia, per exemple, si es regalava o si es canviava, el matrimoni, l'exogàmia, el prestar, manllevar, el deute, és a dir, surtin el preu i el salari, per exemple, tot això només ho treu de les etimologies. Quina meravella, no? O sigui, poder arribar tan enrere per aquest sol camí. Per tant, imagineu-vos que encara que això sigui abstracte, té una potència enorme. Té una potència enorme. I un altre, que ja és més conegut, però que m'agrada fer-li la lluança, és el Coromines. El Coromines, doncs, d'aquest diccionari, que té un nom molt complicat, Diccionari etimològic i complementari de la llengua catalana, doncs, cada article, jo aquest llibre el recomano molt. Comprar-lo és molt car, tenir-lo a casa és molt car. Però és una meravella, és a dir, cada paraula és una novel·la. És a dir, t'explica, doncs, a veure, estic buscant una. Per exemple, la paraula bruixa, una paraula divertida. Mot comú a les 3 llengües romàniques de la península i els dialectes occitans de Llenguadoc i Gascunya. La Gascunya era la Bascúnia, el País Basc francès, d'origen incert, probablement preromà. Quan l'origen és fàcil, per exemple és llatí o és grec o així, t'ho posa i s'ha acabat. I llavors et posa tota la història des del llatí fins avui dia, i com la paraula es va usant en diferents llocs, etc. T'ho explica tot això. Però si la paraula no és llatina ni grega, sinó que més enrere, llavors no solament va des del llatí fins aquí, sinó que se'n va del llatí fins a no sé on, cap enrere i passa per altres idiomes, i si és indoeuropeu i tal i qual, no? I llavors es posa interessantíssim, Diu, probablement preromà, però de procedència dubtosa. I quan és dubtosa és quan és més interessant, perquè llavors comença el tio a fer investigacions. Broixa i broxa, l'occità i aragonès, bruxa, el castellà i portuguès, i el català tant pot correspondre a la primera com a l'última, etc. L'indici geogràfic faria creure més aviat d'allò. Com que aquesta diversitat de timbres és paral·lela a les 3 variants del nom cèltic del bruc. Fixa't, ara se'n va al celta. El celta és un idioma preromànic. Doncs resulta que totes aquestes paraules documentades i trobades doncs sembla que venen del nom cèltic del bruc. Saps el bruc aquí que tenim? Ni suc ni bruc. Vroico, reduït en uns llocs a bruco, en altres a broco, altres a brochio. És possible que el nom de la bruixa en sigui un derivat cèltic, broixa, amb el sentit de l'acabar per les brugueres amb el diable, o dona pagana enemiga dels cristians. Compareu l'alemany Heide, pagà, landa i bruc. És a dir, Heide, en alemany, que és bruixa, també vol dir bruc. I Heide no ve del mateix, ve d'un altre d'això, però això.
en el vocabulista aràbic i llatí atribuït tal, ara mira si ve de l'àrab, després mira si ve d'un altre lloc i tal, i al final acaba dient que sembla que sí que ve d'aquest. Bueno, és molt llarg això, i a més comenta altres senyors, etc. És molt divertit. Aquí, fixeu, hi ha pàgines i pàgines, després els derivats, A continuació posa tots els derivats, Bruixot, bruix, bruc, broic, bruixo, bruixada, bruixal, bruixam, bruixejar, bruixenc, etc. Tots els derivats i te'ls documenta tots, d'on ho treu, etc. És una meravella, això. Hi ha gent que el critica, jo crec que és incriticable, és clar que és criticable, perquè ha fet una cosa tan grossa que forçosament ha de tenir defectes i llacunes, no? Perquè és molt gros, però és tan gros que no ho ha fet ningú, és a dir, té un mèrit immens. Bé, és un altre. Aleshores, dir-vos que, per exemple, aquí tenim, per fer aquests papers que us he donat, oi? 2 diccionaris més, perquè veieu la interessant que és tot això, no? Un diccionari llatí, que està en francès, un diccionari fet per francesos, però llatí, i un diccionari grec, que només té un altre volum que no l'he portat, són 2 volums, i aquests doncs fan les etimologies del grec cap enrere i del llatí cap enrere. Cap enrere vull dir més enrere, no cap aquí, sinó cap allà. Les etimologies. I cada paraula et posa l'etimologia el que li sembla, per això són fets per senyors francesos, molt famosos i molt importants. Bueno, però que veieu que podem estudiar història a través de les etimologies. Interessant que és. L'avantatge que té les coses objectives, l'avantatge que tenen és que les pots resseguir, les pots trobar, existeixen, es troben, enteneu? Lo de cada dia passa, es fa i passa. Però les estructures queden. Tenen l'inconvenient que són mortes i que tu les has de donar vida, les has de conjecturar la vida que tenien, etc. Quan en un jaciment troben un esquelet o troben una destral o el que sigui, o troben uns signes a la paret, que n'hi ha, molts signes raros, oi? Doncs no saps que potser això tens que començar a fer conjectures i tal, no? Però hi són. És curiós, per exemple, en un altre ordre de tema, és el tema religiós, les escriptures sagrades, per exemple, doncs avui dia la gent progre, encara que sigui creient, doncs creu les escriptures sagrades, però no al peu de la lletra, diguem-ne, sinó al peu de l'esperit, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, l'esperit és el que importa, i la Bíblia ho diu, l'importa no és la lletra, sinó l'esperit. Però gràcies a l'adoració i al fanatisme i a la idolatria de la lletra, se'ns ha conservat fins avui dia. Si no, hagués volat, És a dir, s'ha aguantat gràcies a que hi havia uns senyors tan fanàtics que no volien que es toqués una sola lletra. Si no, la incúria dels temps hagués enredat tot això i hagués engegat tot a rodar. Per tant, veieu, és a dir, esclar, el nostre model és un model així d'ambigu, és a dir, que accepta una cosa i accepta la seva contrària. És a dir, jo soc partidari de l'interpretació dels textos amb esperit, però també soc partidari que es respecti molt la lletra, perquè és que si no es perd. És a dir, si els protestants, per exemple, no haguessin heredat de l'Església Catòlica la Bíblia respectada al peu de la lletra, ells no s'haguessin pogut permetre el luxe d'interpretar-la després com volguessin, la interpretació lliure dels protestants. I ells haguessin conegut el cristianisme a través de la pràctica de l'Església del seu temps i no haguessin pogut conèixer la pràctica primitiva. I ells volen restaurar l'Església en el seu fulgor, en la seva gràcia primitiva, i saltar-se tot allò dels pontificats aquells de Roma, totes aquelles barbaritats que es feien i tot allò, i està molt bé. Per això ho han aconseguit gràcies a les tonteries dels altres, que ells critiquen. M'explico o no? La cosa, la relació entre una cosa i l'altra. Molt bé. Bé, llavors un pas més, i acabem avui, aquesta espècie d'excursió per aquí, que és l'esforç que es fa ja des de molt antic, de fer més rigorós això. Quan tota aquesta part d'aquí està molt a prop dels objectes, tenim en realitat la gramàtica corrent i tot això, no? Però aleshores es comencen a afinar els conceptes, a fer-los més fins, a aconseguir el que se'n diu la univocitat. És a dir, que cada cosa només signifiqui una cosa, que cada signe només significa una cosa. En un diccionari veureu que cada paraula té moltes accepcions. Una accepció primera, accepció segona, accepció tercera, inclús de vegades dintre la tercera posen tercera A, tercera B, tercera C, hi posen moltes accepcions. Aleshores hi ha hagut un esforç tant d'aconseguir la univocitat, que en el fons és la identitat més pura dels paraules, com la univocitat de funcionament de tots els morfemes. És a dir, que
la sintaxi, no només el vocabulari, sinó que la sintaxi també fos molt afinada. Aleshores, això ens va acostant cap aquí dalt, cada vegada és més abstracte. En el terme de... Bueno, les ciències, per exemple, les ciències que estan aquí, ja van posant aquí dalt tota una colla de qualitats que les va quantificant i les va convertint en magnituds. Què és quantificar-la? És a dir, per quantificar-la, fixeu-vos que aquí, allà hi ha les paraules, conceptes, però aquí hi ha les estructures. Aquestes estructures s'han de definir ben definides. I per definir unes estructures ben definides has de tenir un camp. És a dir, un arquitecte no pot fer una casa ben feta, un pla d'una casa ben feta, si no té un paper suficientment fi, una xarxa bàsica, en el qual hi hagin tots els punts possibles perquè els punts que a mi m'interessin es puguin pintar en el seu lloc exacte. I quan més fi és el gra, diguem-ne, de la placa de fotografia, la figura surt més fina també, no? Més exacta, no? I aleshores, per la banda d'aquí, es va inventar l'espai mental que se'n diu espai físic. L'espai físic és un cas particular d'espai mental. És un espai llis, punt per punt, i tot controlat, tot controlat, és a dir, cada punt saber quin punt és. Això se'n diu un conjunt homogeni ordenat. Ordenat què vol dir? Que en tot el conjunt, doncs cada element d'aquest conjunt sé exactament on és respecte dels altres. Jo sé que el 3 està a 3 de 0, a 2 de 1, a 1 de 2, cap aquí. I després està més petit que tal, a 3 del 6, a 6 del 9, etc. No sé si m'explico. És a dir, quan numeres, el que fas és ordenar un conjunt. Tens un sac de pomes, estan totes desordenades, o un sac de nens, uns nens al pati. Poseu-vos en fila, numereu-vos. Quan estan numerats, ara desordeneu-vos. En el moment que toqui el pit, tots ordenats. Es posen de seguida, perquè saben quin és respecte dels altres la seva posició. Doncs l'espai físic, de les matemàtiques i de la física, de la ciència, és un espai en què primer de tot és un espai d'una sola línia i està tot controlat cada punt, que són els números reals. El que se'n diu els números reals és el control d'això. I llavors, si poses 2 així, ja tens un espai de 2 dimensions, si poses 3, un espai de 3 dimensions, etc. I sobre aquests espais dibuixes tots els moviments, diguem-ne, tot això d'aquí, de lo científic, dibuixes les evolucions, etc. És a dir, una qualitat qualsevol, per exemple, la qualitat ampla. Quan ampla? 3 metres, 1 metre, és a dir, es busca una unitat, es busca un 0, una vegada trobat això, es mira l'amplada, pam, 3 i mig. Això és convertir l'adjectiu ample amb la magnitud latitud. Suposem longitud, latitud i altura. Veieu, no? El pas, diguem-ne, rigorós, que es va rigoritzant d'un adjectiu, d'una qualitat, la qualitat calor-fred, per exemple, ha dit 33 graus i mig de temperatura Fahrenheit o Celsius, que marca la unitat. M'explico una miqueta? Aquest pas és un pas de rigorització. Aleshores, la ciència va començar així. De seguida, ja els grecs van adonar que això pressuposava una espècie de ciència totalment abstracta, que ja no depenia de les coses, i va ser l'aritmètica, la geometria, el que se'n diu les matemàtiques. Encara és una ciència molt mirada cap aquí, cap a les coses aquestes, i a més va ser més fàcil fer-ho amb coses físiques que amb coses humanes, que això ja ho estudiarem a la segona part. I aleshores va... què? D'alguna manera dius que les ciències dures tenen el seu origen amb les toves, que diuen, les ciències naturals són el pare... Jo no dic exactament això, jo dic que les ciències dures van aparèixer més... És a dir, la ciència rigorosa apareix en les coses més simples, que són les coses les físiques, i en les coses, la biologia, amb la psicologia, amb la sociologia, i tot això, en la política ja no diguem, amb l'economia, etc. Doncs són, si que se'n pot dir ciència, són toves, en aquest sentit. També en diuen ciències de l'esperit i ciències de la matèria i coses d'aquestes, no? O ciències naturals i ciències de l'esperit, etc. O ciències humanístiques i ciències de la naturalesa.
Doncs, però avui dia s'intenta també la ciència, els temes aquests més complicats també sotmetre'ls a aquesta ciència, aquesta duresa, diguem-ne, no? Es va intentant. Però això ja no insisteixo més, això, perquè és tema d'aquí i ja el deixem ja. Però se m'està acabant el temps. Però llavors aquí descobreixen que hi ha com una espècie de cosa abstracta, que és la que controla tot això, que és el mateix que era amb llenguatge rudimentari de la gramàtica. És a dir, adjectiu, no saps quin adjectiu, verb, no saps quin verb, però parles així en abstracte, no? Doncs després s'afina més tot això i es va descobrint la matemàtica. I la matemàtica va sortir molt esbronada. Hi havia trigonometria per aquí, àlgebra per allà, aritmètica per aquí, geometria per allà i tal. I després, poquet a poquet, es van anar adonant que tot això tenia un cos encara més abstracte darrere, que era la lògica matemàtica. I després van descobrir que els llenguatges naturals també tenien un llenguatge més abstracte i que el llenguatge més abstracte s'empalmava amb la lògica matemàtica. I a final del segle passat això es va anar ajuntant, tot això va anar confluint, i això us poso un exemple que intenteu no entendre'l perquè si no us tornareu bojos. És a dir, aquestes pàgines, 121, 122, que estan exposades una mica al revés, 123 i 124, aquí hi ha, si us hi passeu un vespre, vigileu de no dormir-vos, doncs aquí hi ha la coronació, diguem-ne, d'això fins a arribar pràcticament aquí, està per a prop d'aquí. I és una meravella. Això ha permès als ordinadors. Mentre no s'ha fet això, no s'han pogut fer ordinadors. L'ordinador és una baixada per implantar això en màquines, en tècnica. Aquí això està fet segons Russell, és un sistema molt perfeccionat, Russell, Whitehead, Hilbert i García Vaca, entre tots. Llavors hi ha, la primera pàgina són axiomes, i en aquests axiomes hi ha tota la filosofia, i m'hi passaria aquí 3 dies explicant coses. Però, per exemple, perquè veieu una miqueta, ja en el número 2, els de l'1 són molt filosòfics i misteriosos, es passen ja cap aquí, cap a la banda numèrica i totes les coses aquestes. El 2 són axiomes típicament operatius, són d'aquí, són d'aquesta banda d'aquí. I en aquestes operacions, de totes les operacions gramaticals, en seleccionen 5, però d'aquestes 5, 2 són essencials i les altres 3 poden derivar. Són la O, la I, el no, és a dir, són l'última filosofia d'aquestes proposicions i conjuncions i tal. És a dir, O, I, no, doncs, igual. Aquestes 5 coses són les 5 operacions, diguem-ne. I d'aquestes 5 operacions només es necessiten 2 de definir-les. I el definir-les, és a dir, aquesta primera pàgina és el fracàs de l'unificació total. És a dir, més reduït que això no se sap fer. Però d'aquí surt tota la matemàtica i tots els llenguatges. No són bromes, Una unificació de 1000 dimonis. Aleshores, aquí hi ha els axiomes operatius, hi ha els axiomes de síntesi, que són els més interessants des del punt de vista lògic, i després axiomes deductius, que això és un vell desig, de que tot sigui mort, és a dir, que hi hagi una maquineta que vagi fabricant teoremes, que vagi fabricant veritats. Aquests axiomes deductius són els que després es fan màquines. Són aplicant aquests diferents diverses vegades amb aquesta cosa que diu aquí van sortint diferents teoremes. I aleshores, aquí darrere, la taula 10, taules de veritat, axiomàtiques, això és per explicar el 21 i el 22. Aleshores, aquelles altres que us deia deduïdes, el 21 és la negació i el 22 és l'O, el no i l'O. Llavors és la definició. Això ho fa el Wittgenstein en un llibre famós, que és aquell llibre, un llibre que és famosíssim, es titula el Tractatus Logico-Filosòficus, un llibre petitet, superdifícil, interessantíssim, aquell que acaba dient que del que no es pot parlar millor és callar. Famós, aquell famós, no? Quan parla de mística i coses d'aquestes. I després ell el va avorrir, aquell llibre, i en va fer un altre, que és aquest, Investigaciones filosòfiques, acabat de 20 anys o 30, va fer un altre llibre, ha fet 2 llibres i es va morir. I no m'ha volgut fer més, va fer alguna conferència, alguna cosa així, però va fer 2 cursos a Cambridge, em penso, invitat pel Bertrand Russell, i em va explicar el primer, i quan va haver acabat diu, senyors, ja no es pot dir res més en filosofia, ja s'ha dit tot, per tant me'n vaig, i es va dedicar a fer de mestre d'altres coses i tal. I després va anar pensant i va pensar que sí que es podia dir més coses, i llavors va inventar aquest, i quan va acabar aquest, un curs només, els va dir, ja no es pot dir res més en filosofia, i va marxar.
I de resultes d'això han sortit dos corrents fortíssimes, una que segueix el primer i una altra que segueix el segon, i estan enfrontades, a més. És curiós, això. Diuen el primer Wittgenstein i el segon Wittgenstein. I la primera és tot això que us estic dient, és tot això. I va a parar a Anglaterra, a bona part d'Anglaterra i sobretot als Estats Units. Se'n diu positivisme lògic, etc. També va començar a Alemanya i a Àustria, el cercle de Viena i tot això. I la segona es carrega tot això dient que tot això està molt bonic, però que el llenguatge depèn de la pràctica. I se'n diu pragmàtica, aplicar la pragmàtica, diu que tot és convencional i que el significat depèn de l'ús que se'n faci, depèn de moltes altres coses, i del context, i de mil coses, i llavors aquests primers van intentar que tot es reduís amb això. És a dir, que això fos l'explicació de tot, l'última veritat de tot. I avui dia es sap que no pot ser això. Però vaja, aquí hi ha un intent, les taules de veritat, i aleshores aquí a continuació doncs poso les lleis de la lògica són sempre veres malgrat siguin falses les proposicions de partida. Bueno, aquí posa uns quants exemples de que la lògica només es dedica a teoremes que siguin sempre veritat. És a dir, hi ha teoremes que a vegades segons quan són veritats i quan segons no ho són falsos. Doncs ell descarta els que són a vegades falsos i és una espècie, diguem-ne aquí, es fa una recol·lecció, aquí millor dit aquí, es fa una recol·lecció de teoremes que són sempre veritat. I a l'última pàgina us poso la demostració d'un teorema, perquè veieu el sistema d'útil. I he agafat precisament el teorema del principi d'una contradicció, que és tan important. Doncs el principi d'una contradicció que és o bé P o bé no P. O bé és veritat una cosa o bé no és veritat aquella cosa. I aquí la demostració, que és molt divertida. Però una demostració mecànica, això ho pot fer una màquina, això ho pot fer una màquina completament. La màquina va traient tots els teoremes que vulguis. Que és la màquina de trobar veritat que vulgui el Ramon Llull. Fixeu-vos si dona de si. I això és el que li agrada al món occidental. El món occidental victoriós. Els artistes són uns marginals, no sou del món occidental, sou uns marginals. Esteu a la vora, oi? Però no esteu al mig del torrent, saps? Al mig del torrent hi ha això. Això és el que dona peles, i el que dona abans, i el que dona poder, i etcètera. Són dos quarts. Digues. Una cosa del model, ja que hem fet aquesta entrada en la la contraindicació que tenim per no fer terminologia en el model és entendre'l des de sobre real, no? Llavors, aquí està el perill... El segon Wittgenstein ho fa, El segon Wittgenstein, doncs tot això ho entén des de l'ús pràctic. I aquest segon Wittgenstein és divertidíssim veure com nega el primer, que no el nega, tampoc, afegeix tot això. Entens? Això altre, aquesta tecnològica i tot això, no és dolent. Senzillament és una creació de dalt que té les seves avantatges i els seus límits. I que se sàpiga que depèn de l'altre i que torna a submergir-se en l'altre. Per això ja serà feina d'adults i de vells. I aquest és el Wittgenstein vell i aquest és el Wittgenstein jove. Entens? Que creu en l'idealisme. Que els joves creieu en l'idealisme. Doncs això és tota una operació idealista. De la força que té el símbol pel símbol amb el seu propi rigor propi, independentment del que significa. A partir d'aquí, diguem-ne, es desentén de... Segons tot això, els joves haurien de ser pragmàtics i els vells idealistes. D'alguna manera. No, jo ho trobo bé, que els joves siguin idealistes i després els vells es tornin pragmàtics. Jo ho trobo bé, així. Sí. Bueno, hem fet una excursió per aquesta geografia avui. És una mica avorrida.